el que va ser el trasllat, doncs, bueno, va ser un trasllat que no va ser tan complex com al final ens pensàvem. Creiem que va anar força bé i l'arrencada també va anar bé, amb alguns problemes tècnics, com a tot arreu, però que en general va ser molt profitós i jo crec que em faig una bona valoració del trasllat. Vam haver de deixar un laboratori d'urgències en el Trueta, uns 15 professionals hem deixat allà, i aquí hem vingut tota la resta. Tenim una plantilla entre els 3 laboratoris que som de 94 professionals, 6 dels quals són de Can de Bànol, doncs per tant aquí hem desplaçat un total de 74 persones, més les 15 que hem integrat de professionals d'aquí a l'IES, d'acord? Per tant, aquí ara estem, doncs això, a l'ordre d'uns 89-90 professionals. Estem mantinguent l'activitat, inclús l'hem incrementat un xic, estem parlant d'un 3% de la demanda, més o menys, portem acumulada. Estem ara a l'ordre, més o menys, d'uns 2.000-2.200 pacients dia i unes 6.000 mostres dia. I d'un 4-5% de complexitat. Això ve donat pel fet que hi ha hagut un creixement a nivell de metres quadrats, un esponjament, i ens ha permès muntar certes tècniques que abans no podíem fer. D'aquí aquest increment de complexitat que ens ha suposat.